gràcies. Bé, ja veig que estem entre col·legues, vull dir, no hi ha cap mil·lenni, en veritat, a la sala, no hi ha cap persona menor de 35 anys. I veureu per què, eh? ara de seguida veureu per què no n'hi ha cap persona menor de 35 anys en aquesta sala i segurament en tot l'edifici. Vinga, gràcies. Bé, jo tinc 60 anys, 15 dies abans de complir-los, jo compleixo els anys a la nit de Reis i 15 anys abans de complir-los l'Ajuntament de Barcelona em va enviar una carta dient que podia optar als descomptes dels autobusos i, de... i, bueno, un cobriment d'acord. Vaig dir, m'he fet vella, ostres, i no he notat res, no tinc cap símptoma. Bueno, sí, vaig decidir uns mesos abans que em deixava el cabell tal qual sortia perquè estava farta de tenir-me, però a part d'aquest símptoma no notava res més. No notava doncs, el per què havia de pagar la meitat que la resta de la humanitat per pujar a l'autobús. Però bueno, amb dos mesos o tres m'he fet, eh? m'he fet a tot, m'he fet els descomptes, tinc la targeta daurada de Renfe, tinc tot el que puc tenir perquè tinc aquesta edat, que a més a més escolta, és un avantatge, no és per res, perquè no sempre a la història de la humanitat tots hem pogut arribar a aquesta edat amb les condicions amb les que arribarem, a les que arribareu, perquè sou, tot, sou tots segur bastant més joves que jo. Bé, dit això, mireu, aquesta és la piràmide d'edat a Catalunya. La que teniu a la dreta és a l'estat actual, ¿vale? Si us fixeu, ja sé que les xifres no es veuen bé, però podeu veure perfectament que hi ha moltíssima més gent més gran de 50 anys que menor de 18. I que l'índex de, de naixements està en negatiu. Hi ha més gent que mor, que caneix. Bé, aleshores, això té unes conseqüències, que a més a més només va cap pitjor en aquest tema, té unes conseqüències enormes amb el tema, sobretot, del que tractarem avui, que és el tema de la feina, eh, que és el tema del treball, que és el tema de l'ocupació. Com us deia, molta més gent més gran de 50 anys ja ara, eh, avui, eh, que menor de 18, això no havia passat mai a la història de la humanitat, mai, ni a les guerres, mai, ja, eh, però, mai, Eh? I és més, això suposa que d'aquí dos dies, cada dos persones hi haurà només, eh, cada dos persones treballant, hi haurà una jubilada. Això és insostenible, absolutament insostenible. Aleshores hem de fer alguna cosa. Jo he vingut aquí a, a fer una conferència absolutament positiva, eh, us ho prometo. És només l'inici que, que és negatiu, però després puja de tot. Bueno. Bé, eh, ja en aquest moment, el que és la, la població activa, si us fixeu en les franges tant de dones com d'homes, eh, el gruix de la població activa està per sobre dels 45 anys. Dels 45, la mitjana d'edat. Mm? Molt bé, què vol dir això? Que d'aquí quatre dies, ara estem en un atur altíssim, perquè el que no hi ha és ocupació, però feina ja la que vulgueu. El que no hi ha és ocupació. I d'aquí res, d'aquí res, eh, començarem a veure que, entren a treballar fins i tot per primer cop més grans de 45 anys. Mm? Perquè no n'hi ha menors de 45 anys, no per una altra cosa. Uh, I què passa, a més a més, a l'administració pública, que és el que ens ocupa, a més, aquesta tarda? Doncs aquest, aquest problema està encara més agreujat perquè fa, i ho ha dit el director, fa aproximadament 8 anys que no hi ha incorporacions. Mm? Vuit anys sense incorporacions vol dir que la mitjana d'edat en aquest moment de la Generalitat de Catalunya, dels empleats, dels funcionaris i no funcionaris de la Generalitat de Catalunya, és de 48 anys i mig, l'edat mitjana. I perquè veieu això encara més greu, aquesta gràfica per mi és absolutament demoladora. Mireu, a la part de dalt teniu com està baixant, baixant cada any, any rere any, la mitjana de, perdó, l'edat de, de les persones que treballen a la Generalitat menors de 35 anys i com està pujant any rere any els més grans de 45 anys. Mm? Què vol dir això? Que d'aquí res tots serem grans. I això, perdó, però és una benedicció, vull dir, eh? l'alternativa és molt pitjor. Mm? Molt bé, mireu, fins i tot eh? aquí teniu com ha anat pujant eh, la, la mitjana d'edat a la Generalitat i com ha anat baixant la incorporació de menors de 35 anys per una altra cosa, a més a més. En aquest moment, la mitjana de primera feina d'incorporació al eh, treball com a primera feina està als, 20, als 26 anys. Primera feina, quan jo vaig entrar a treballar, no a la Generalitat, eh, perquè jo, vaig, jo pertanyo a aquella generació que ens vam creure que havíem de pagar-nos la universitat i aquelles coses, eh, ho havíem de fer tot amb el nostre esforç, jo vaig començar a treballar als 17 anys. Eh, I la mitjana d'edat, aleshores, estava als 22, de primera ocupació. Ara està als 26. Això també és significatiu perquè em fa molta gràcia. L'altre dia amb una amiga, eh, directora de recursos humans d'una multinacional aquí a Barcelona, em deia que tornaven a incorporar gent i que estaven incorporant gent molt jove, eh, que tenien 32, 33 anys. Jo me la mirava jo, una 32 anys, quan jo tenia 32 era una persona gran. En fi, veureu que tot s'ha escurçat o s'ha retrasat, millor dit, uns 10 anys eh, de mitjana. Molt bé, però és que a més a més resulta que la Generalitat, si mireu les xifres que teniu abans, eh, resulta que es jubilaran en els propers anys 4 de cada 10 funcionaris que hi ha en aquest moment. 4 de cada 10 és una barbaritat, és el 40% de la plantilla. El 40% de la plantilla. Què està passant, a més a més? Aquest 40% de la plantilla no sempre no sempre substitueix. Normalment aquestes places s'extingeixen, com sabeu molt bé, veritat? De forma que les persones que queden, que tenen més de 45 anys, estan fent en moltes ocasions la feina de dos, de tres, de quatre, de cinc, de sis, de no sé quantes persones. Segurament estava inflada fa un temps, estava inflada la plantilla, segurament, però en aquest moment mireu al vostre al voltant, mireu al vostre servei, mireu a la, vostra, a la vostra subdirecció i veureu que hi ha molta menys gent que fa cinc o sis anys. Per tant, s'està perdent ocupació. Què passa, a més a més? Que resulta que tots nosaltres hem nascut en una societat que tenim pràcticament a la sang que hem d'estar ocupats per un altre, o sigui, que hem de treballar per un altre. No tenim fusta d'emprenedors. Eh, això que s'ha posat ara de moda és emprenedoria forçosa, ho sabeu, no? No és emprenedoria de mena, de que algun tingui ganes de posar en marxa un negoci, sinó que és que no hi ha més remei, perquè una, una de les conseqüències de perdre la feina quan tens més de 45 anys, és que no, te, no et volen a cap lloc, absolutament a cap lloc que et volen. I així que has d'emprendre, has de començar a emprendre. A l'administració no passa, però passen altres coses similars que veurem ara, tot seguit. A Europa el, pro, el problema és general, no és només de Catalunya, és a tot arreu, eh, que en aquest moment penseu que si es jubilaran 50 milions d'europeus properament, només es crearan 20 milions de llocs de treball. Hi ha 30 milions de majors, de majors, de més grans, eh, de 45 anys, que s'hauran de buscar la vida. Els es estem buscant, eh? jo me l'estic buscant, jo ara fa 7 anys que no tinc jefe. És el millor moment de la meva vida. Us ho puc garantir, eh? però m'ha costat... Bueno, en fi, en parlarem, eh? en parlarem del que significa reinventar-se, reiniciar eh, tot un procés de reinvenció professional. Mm? Molt bé, en un país, i no només torno a dir a Catalunya, sinó que pràcticament a tota Europa, que a l'edatisme la James, que li diuen en anglès, o sigui, la discriminació per edat, és la, una de les causes més grans, més greus en aquest moment de discriminació s'ha lluitat moltíssim per la discriminació per descomptat per religió, s'ha lluitat moltíssim per la discriminació per sexe, no està encara resolta, però està, hi ha molts programes en marxa, jo no conec a Espanya ni un programa que lluiti contra la discriminació per edat, ni un. A l'administració no hi ha res, res en aquest moment, per enfrontar-se a aquest greu problema que té a veure amb la discriminació per edat. Perquè, a més a més, en la solució que s'ha donat aquí, sobretot a la, no a l'administració pública, sinó a l'empresa privada, a l'administració pública perquè no s'ha pogut, eh? no perquè no vulguin, eh? és doncs, prejubilar. Prejubilar, i jo he treballat on anys a la Caixa i ho he viscut de primera mà, eh? prejubilar gent, en aquest moment estan, si no recordo malament, gent de 57, 56, 57, 58, companys meus, eh? amb els que sopo de tant en tant, feliçment jubilats, amb menys edat que jo. Increïble. Era la solució, per, uh, no, no per incorporar gent jove, eh? per reduir despesa. Això que ho tinguem en compte, per reduir despesa. Molt bé, però a més a més resulta, resulta que una de les coses que justament en aquest moment estic ficada en un estudi sobre aquest tema que relaciona edat amb moving. I edat moving dona, no us ho podeu imaginar. A mesura que compleixes anys, és bastant fàcil que al lloc de treball on estàs t'arraconin eh, amb un racó a fer jo que sé, un procés avorridíssim, segurament, a fer cada dia la mateixa història, senzillament perquè t'has fet gran. I justament passa al revés, és el moment, justament, i ara en parlarem, eh, de provocar a la persona aquesta que assoleixi un nou repte ara que té experiència, ara que pot. Molt bé, moving i edat, com dic, és l'estudi en el que estic ficada en aquest moment fins a les orelles, m'encanta el tema, eh? bé, m'encanta, digui que m'encanta, però estic, la veritat és que m'ho estic passant bé, amb el, amb llegint sentències, sobretot. Uh, està totalment relacionat, totalment relacionat. Uh, I sobretot en el cas de les dones, arriben a una certa edat les dones i és molt, molt habitual que tinguin un cap o de la mateixa edat o més jove. I hem begut oli. Hem begut oli en aquell moment. Molt bé, però anem a la part positiva. Resulta que tota aquesta gent eh, que en aquest moment està perdent el lloc de treball, que en aquest moment eh, ho està començant a emprendre o està resignada, perquè aquesta és una altra, eh, arriba a un punt eh, que tots passem per una crisi, tots passem per una crisi vital. Jo li dic la madurescència, jo li dic aquell moment en què et preguntes però bueno, això és tot el que m'ha donat la vida, no hi ha res més aquí, no hi ha una altra manera, no hi ha, en fi, no, no tinc res més a fer. I hi ha dues solucions a aquesta crisi. Gran part de la població que fa es resigna i diu, jo he de mantenir la família perquè ara veureu, eh, som la meva generació són el que li diuen la generació sàndwich, una generació que ha de cuidar dels pares i ha de cuidar dels fills. I, eh, per tant, he de seguir treballant en el lloc on estic, m'agradi o no m'agradi, perquè jo soc el pal de paller de la casa. O, què fan? I també tinc moltíssims amics i moltíssims coneguts que llencen la, llencen la, el, la feina i se'n van al Caripa a muntar un hotelet al costat de quatre palmeres o se'n van a l'Empordà a pintar, o se canvien d'ofici i es dediquen a l'artesania, o donen la volta al mitjà i comencen de nou, de zero, absolutament de zero, un nou ofici, nova parella, nova ciutat, nova vivenda, nou tot. Uh, penseu que els més grans de 50 anys tenim el 75% de les possibilitats de consum aquesta és una altra. I això la, la, el comerç, l'empresa ho sap. Vale? I a més a més, segurament, jo l'altre dia vaig anar amb una amiga, amb una cosina meva, a la parafarmàcia del Corte Inglés. I veureu claríssimament que la, para la parafarmàcia del Cort Inglés en aquest moment hi ha 10.000 més vegades més productes anti-aging que per l'acné. Vale? Està claríssim. Està claríssim. Som els nous consumidors. Som clarament la nova majoria. I a més a més, amb aquest decalatge, jo recordo perfectament a la meva mare amb 60 anys. La meva mare que no era precisament eh, estàndard, la meva mare era actriu i per tant tenia una vida molt activa, però als 60 anys va decidir que es dedicava al seu marit i als seus fills, que ja no feia, ja no feia falta, per cert, però eh, que deixava la professió perquè era gran. I jo recordo la meva mare a l'aspecte físic de la meva mare i... Eh, a més a més, quan veig fotos d'ella, a la meva edat ens semblem moltíssim, som molt semblants, però no ens semblem en absolut, en absolut. Hi ha aquest decalatge que diuen de 10 anys, aproximadament. Uns 10 anys de diferència entre... I passa des de, de l'adolescència. L'adolescència ara resulta que s'ha allargat i ja als 18 anys ja no ets un adult. Ets als 26 un adult. Resulta que no ets una persona madura fins als 40 i pico i resulta que no ets una persona gran fins als 70. L'altre dia vaig anar a un enterro i eh, una amiga meva, també que estava al mateix enterro, em diu que s'ha mort molt jove, és que només tenia 78 anys. I jo deia, molt jove. <laughs> són deu anys, 10 anys que hem canviat i que veritablement hem incrementat aquesta bona estada, eh, perquè penseu a més a més que parlen molt de l'Alzheimer, parlen molt de la dependència a la bellesa, però és només, només en aquest moment, un 8% dels més grans de 75 anys. És molt poc, fa molt soroll, lògicament. Lògicament, i ens ha de preocupar moltíssim, però ningú parla del 90% de gent gran que viu amb una salut esplèndida. Esplèndida. I amb una mobilitat bona. Mm? Molt bé. Som, a més a més, baby boomers. Som fills dels 60-70 i, per tant, hem viscut unes quantes revolucions, veritat? Jo he viscut des de la trepitjada de l'home a la lluna, la revolució sexual, la revolució de la dona, la rebu... Bueno, en fi, ja no em ve d'una, eh? Ja no em ve d'una. Tinc moltíssima més facilitat, encara que no ho sembli, d'adaptar-me que, perso... que un, per exemple, de la generació X que ha viscut tota la seva vida en l'abundància. Jo he passat per totes, jo he passat per totes. És més fàcil adaptar-me que a qualsevol persona que té en aquest moment uns 40 anys. Molt més fàcil. Perquè jo he viscut de tot. I, a més a més, aquesta és una altra gran revolució que he viscut, que ha viscut la gent de la meva generació i que està influint moltíssim en aquest moment. Penseu, mireu, les dues gràfiques són molt curioses, a mi m'encanten. La gràfica que teniu de 1950, la franja blava, són, són xifres americanes, eh? però aquí encara la podeu pujar una mica més. Eh? perquè Amèrica ja als 50 anava una mica més revolucionada socialment que nosaltres. No? Doncs a 1950 aquesta franja blava eren les famílies amb les que només treballava el pare, la mare, casa i dos fills. I tota la resta, la resta de la franja, són altres tipus de famílies. Famílies monoparentals, famílies de dues persones del mateix sexe, famílies que no tenen relació matrimonial entre ells, grups d'amics, germans. Si mireu la franja que vosaltres teniu a la dreta, és que jo no tinc a l'esquerra, per eh? això que estic girant, veureu què ha passat amb les famílies tradicionals. En aquest moment, a Amèrica, als Estats Units, són el 17%, el 17,5%. i mig per cent. Eren el 65% i han sorgit noves formes de relació, noves formes de convivència que estan alterant sobretot la feina, sobretot els espais de treball, que han de tenir molt en compte, molt en compte, que en aquest moment la senyora no està a casa i que en aquest moment tot el que és l'organització familiar passa segurament per un altre tipus d'organització de la feina, que no s'ha produït, no és per res, no s'ha produït. Homes i dones treballen en aquest moment, o dos dones amb fills, o dos homes amb fills, el que sigui, el que sigui, sense alteració, cap alteració de les, en fi, les normes, diguem-ne, organitzatives. Jo he participat en molts dissenys de plans de conciliació, a la Caixa sobretot, ¿vale? I quan dissenyàvem un pla de conciliació, sempre, i tothom hi havia homes i dones, lògicament, la comissió que estava muntant el pla, i sempre es pensava en una senyora, en una dona d'aproximadament 35 anys amb dos fills. I les mesures que sortien del pla de conciliació, el prototip, prototip d'empleat que tenia al cap era aquesta dona de 35 anys amb dos fills. I ara resulta que el prototip a l'administració són dones de més de 50 anys amb pares dependents. I això no ho té ningú en compte, absolutament ningú en compte. I això encara. Eh? Resulta que, a més a més, en aquest moment, jo quan em vaig entrar a l'administració, no us dic l'any, ho eh? nego, eh? fa molts anys, eh? quan vaig entrar al Departament de Justícia, ara està aquí davant, al eh? Centre d'Estudis Jurídics, ella ja abans estava el carrer Roger de Flor, i jo recordo que teníem màquines d'escriure supermodernes perquè eren màquines d'escriure elèctriques amb tecla que esborrava i amb memòria. Era meravellós, allò. Aquest és el meu començament a l'administració. En aquest moment penseu què passaria a la vostra feina si us treuen a l'ordenador. Que us quedeu sense feina. Que us quedeu sense feina. Vale? El tema de la digitalització... El tema de la digitalització està influint moltíssim moltíssim, tant en el que és l'ergonomia com en el que és els espais de treball com, i, no us dic, la mobilitat. O sigui, el fet que en aquest moment no cal que estiguem asseguts en una cadira. Bé, bueno, jo estic asseguda en una cadira perquè m'han prohibit que em posi de peu perquè aleshores no paro de caminar eh, i surto de la càmera. Eh? Però no hem de treballar ja asseguts a darrere una cadira, en una taula, sinó que podem treballar i aneu al metro i mireu què passa, Eh, escrivint amb un, un WhatsApp eh, des del metro o caminant per la, pel carrer.. Vale? Estem sempre connectats. Sempre connectats vol dir que en aquell moment els nostres horaris laborals s'han expandit, no s'han reduït. Eh, ja van sentir eh, que una de les coses que caracteritzen justament a la persona madura, la persona que treballa des de fa molts anys, és que amb la, pràcticament la meitat del temps donaria el mateix rendiment exactament el mateix. Per què se, se sap les dreceres? Perquè d'alguna manera sap perfectament eh, en fi, eh, com resoldre segons quins problemes que ha fet durant 200 vegades eh, li ha donat solució. Molt bé, i aquesta és una altra, el tema de la salut. Efectivament, una persona de quasi 60 anys, fa 20 anys, era una persona que estava en decliu, estava de baixada. De, de, parlo de salut. Vale? En aquest moment, diuen que el 2045, qui vulgui, que no és obligatori, podrà ser immortal. És una frase provocadora, és una frase, no us espanteu, és una frase provocadora, però sí que és veritat que tot el que és l'aviónica, tot el que és la tecnologia associada a la fusió amb el cos, cada vegada està avançant més. I això vol dir, eh, hem començat per aquí, eh?, una cosa, eh? si em voleu interrompre, sisplau, eh? això és, estem en família, això és un col·loqui, eh? després obrirem un torn de paraules, però m'encantaria que portéssiu. Uh, hem començat per aquí, eh? cada vegada més ens estem autocontrolant. Eh? Jo ara, doncs, tinc amics que ja no corren, fan running. Eh? Vale, doncs aquests amics que fan running, resulta que saben les, les petjades que han fet en un dia, el circuit que han fet, les calories que han cremat, si es dormen, la qualitat del son. Cada vegada cada vegada... Això té una part negativa, lògicament, que és la dependència, però té una part positiva. Eh, mireu aquesta diapositiva, veieu que hi ha una tirita? Aquesta tirita és una tirita que el que fa és mesurar l'índex de sucre a la sang. Vale? Envia la informació al mòbil, amb la qual cosa, quan tu tens un coma diabètic, surt una alarma que espanta a mig carrer, pràcticament, eh, conforme has de punxar-te insulina sí o sí. Vale? I com això, eh, com això, veieu que hi ha un nadó amb una tirita també que controla les seves constants i aquestes constants van a parar al mòbil de la mare o al mòbil del pare que pot enviar-les al pediatre. O sigui que el tema de la salut, Aquí veureu que acabarem amb una nova etapa i mireu a internet perquè hi ha moltíssima informació sobre aquest tema. Hi havia una exposició meravellosa fins al mes passat al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Hi havia una exposició espectacular que es deia Més humans, que parlava d'això. I aquí veieu, per exemple, un paraplèxic que porta un exoesquelet connectat al cervell. Els impulsos per moure les cames li venen del cervell d'un arduino, d'un petit robot, així que, i sabeu que ja no hi ha sors que els ulls de vidre en aquest moment donen informació a la persona cega sobre els objectes, els cossos opacs que té a davant, etc, etc, etc Què vol dir això? Que el tema de l'envelliment que tant ens preocupa, cada vegada ens preocuparà menys i no dic jo que jo, ara que em trauran el cor per posar-me un de plàstic i... però també, eh? també la possibilitat hi és Us recomano moltíssim, moltíssim aquest vídeo de 20 minuts, eh, sabeu que el Canal Plus s'ha canviat per un canal de pagament que es diu arroba, eh, perdó, Hashtag Zero, eh, és una nova, un nou, nou canal de televisió però està per YouTube i l'Iñaki Gabilondo té un programa per Golden Workers que es diu Quan jo ja no estic. El capítol 2 que és aquest que teniu aquí fotografiat, el capítol 2 és absolutament imprescindible per la gent de la nostra edat, perquè veieu el que ens ve, eh? el que ja està en aquest moment experimentant Google a la seva universitat. Google ha muntat una universitat que està única i exclusivament dedicada a temes d'envelliment, a com aconseguir la immortalitat, que a mi no m'interessa. Jo penso viure fins al 100, més o menys, més no m'interessa però fins al 100 arribaré en bones condicions, perquè ara es pot. I això és una bona notícia, és una molt bona notícia, però té una part complicada que és de què viuré, no? Molt bé, anem a veure de què viuré. En aquest moment penseu que diu la, la Universitat d'Oxford, si no recordo malament, sí, Oxford, diu que el 47% de les feines que en aquest moment els oficis, les feines que en aquest moment coneixem, Uh, desapareixeran i seran substituïdes per màquines i per robots. Això diu la, la Universitat d'Oxford, no jo. Per fi, finalment, el que pot fer una màquina, per què carai ho ha de fer una persona? Mm? Jo vull dedicar-me a coses més creatives, a coses que tenen a veure amb la cura d'altres, a coses que tenen a veure amb compartir coses que tenen que veure amb crear, amb coses que tenen a veure amb, eh? amb desenvolupar-me com a ser humà, sobretot espiritualment. Jo no vull fer coses repetitives. jo no vull fer coses mecàniques, Això que ho facin les màquines. Comença a canviar això. comença a canviar fins i tot a l'administració. En aquest moment ens hem de preguntar si la nostra feina té més a veure amb negociar, amb parlar amb persones, amb intercanviar, coneixement, o té a veure amb fer treballs de precisió, té a veure amb fer circuits administratius. Si el cas és el primer, no teniu por, que la vostra feina està garantida. Però si vosaltres us dediqueu a coses molt especialitzades, a coses que requereixen precisió, que són processos molt burocràtics, això serà substituït. En aquest moment, sabeu per què no és substituït? Perquè és més car un robot que una persona. En aquest moment, els països emergents no compren encara robots perquè és molt més barat a la mà d'obra. Mm -hmm. Molt bé, i una altra que us recomano, eh, a mi jo soc molt fanàtica de la xerrada TED, i aquesta, eh, que és el Rainer Strack, parla justament de com es desenvoluparà el mercat de treball en els propers anys i val la pena que li feu una revisió perquè són 16-17 minuts eh, plens de saviesa de com evolucionarà el tema de la feina, sobretot de la feina administrativa, que és el que ens ocupen aquí. Eh? Com, com us deia, nous espais de treball, simbiosi amb les màquines. Aquests són els nous dissenys. Mireu, una cosa amb els nous dissenys de taules de treballar. Una de les coses que m'explicaven l'altre dia a Roba 22, amb una empresa a la Roba 22, és que havien comprat amb una amb, pràcticament amb un desguàs, a totes les taules d'oficina per treballar i que eh, era un start eh, una startup, una, una empresa molt nova i que eh, resulta que la gent que entra, que és molt jove, no respon als estàndards de les taules de la gent de la meva generació me deixen quasi 20 centímetres més que nosaltres, amb el qual cosa les cames no els hi caben a sota de la, de, la, de la taula i van haver de canviar totes les taules per unes taules que hi ha sueques que pots regular l'alçada. Mm? Doncs això mateix té a veure amb què passa quan et fas gran. Jo no sé si les vortes cervicals estan a lloc, les meves no, ni les cervicals ni les lumbars ni res. Jo crec que no tinc ni una vèrtebra al seu lloc entre altres coses perquè em passo el dia asseguda. Mm? I això també, també en aquest moment, s'ha de pensar en el moment del disseny de qualsevol espai de treball, cosa que tampoc s'està fent. Tampoc s'està fent tenir en compte que tenim asseguda gent de 50 anys amb cadires pensades per nens de 22. Mm? Molt bé, què passa amb nosaltres, per tant? Resulta que en aquest moment estem redefinint nosaltres mateixos, perquè és la primera vegada que ha passa la història de la humanitat, veritat, què significa ser gran, i què significa ser gran? Ja no és el mateix que significava fa uns anys i en aquest moment aquesta reinvenció de la maduresa té a veure justament amb estar en el millor moment quasi de la nostra vida. I això tampoc havia passat mai. Ara no estem en decliu, sinó que estem en el moment madur, com si fóssim una fruita. I resulta que, a més a més, alhora està canviant el que és l'escenari de treball i està apareixent el que li diuen una, un espai gigonòmic en anglès. El gig és, són els, aquí li diem bolos, el que fan els conjunts de rock, eh, que avui estan aquí, demà passat estan allà i demà passat a un altre lloc. Doncs està passant una mica, sobretot a l'empresa privada, claríssimament, però l'administració comença a passar, Comença a passar que, i en comptes de tenir una definició del lloc de treball fixa, eh, la RLT allò superdefinida, eh, estem començant a treballar per projectes. Estem començant a treballar per projectes, quan s'acaba el projecte, jo a la millor en aquest projecte sóc el responsable, però resulta que demà passat que me'n passo en un altre projecte i ja no sóc el responsable, sóc el membre d'un equip en el qual hi ha un altre responsable. I això cada vegada anirà més cada vegada anirà més el que passem de llocs de treball a projectes. I aquesta serà la manera, a més a més, de salvar d'alguna manera el que és justament una dimensió de feina que canvia cada dia. Que canvia cada dia. Diuen que això és el canvi del que és el capitalisme, que està inspirat en el que és una cadena de producció. Veritat, la cadena de producció suposa que tu tens una feina definida amb un calaix, vale? i que passarem de lo que és el capitalisme a lo que li diuen el talentisme, que té a veure amb els teus talents, amb les teves habilitats, amb les teves competències i que depenent d'això encaixaràs amb un projecte o amb un altre. Molt bé, però estem aquí. Estem aquí exactament. En el moment que us deia, jo vaig començar a treballar als 17 anys i els meus nebots, que tenen 25, 26, ara estan començant a treballar. És impossible que compleixin, a més a més, el dels 35 anys de cotització. És absolutament impossible. Com us deia, pertanyem a aquesta generació, a la generació que... El nano que hi ha aquí, aquí a la fotografia és molt petit perquè els nostres fills són normalment més grans, però han de tornar a casa perquè o bé no tenen, tenen un, un treball precari i no poden mantenir-se, o bé han tornat a casa, jo tinc a casa un germà, per exemple, que no pot pagar dues cases, està divorciat, i quan es va divorciar resulta que no podia mantenir-se, perquè havia de mantenir la dona i els fills, lògicament, és prioritat, però ell què? Doncs a la germana, el tinc adoptat. Sí. Molt bé, el moviment que s'està cada vegada generant més, com us deia amb el tema de la parafarmàcia del cort inglès, és el que li diuen la silver economy. Aquest és un dels ninxos de negoci en aquest moment amb més futur. Tot el que té a veure amb l'economia lligada a l'edat, lligada a el que us acabo de dir, des de mobiliari adequat, eh? des de tot el que té a veure amb totes aquelles facultats que anem no perdent, però sí que s'estan espatllant una miqueta, veritat? I tot això està provocant tot un ninxo de negoci enorme. Fixeu-vos només, eh, per posar una, un, una petita anècdota, la quantitat de pel·lícules protagonitzades per gent gran que se'n va viure a l'Índia perquè és més barat, que s'enamoren bojament, eh, perquè eh, doncs ara poden, mentre treballaven no podien ni sortir a lligar, i en aquest moment ja poden, o que són requerits per anar a una missió espacial perquè fa 20 anys que no hi ha astronautes. Els astronautes... Jo l'altre dia al, al, al Menac, sabeu que hi ha una pista d'aquestes de skate, de patinadors de, de skate, els patinadors de skate són grans, són bastant grans. Eh? Me'n vaig donar de sobte quasi a l'hora eh, del tema que us deia de, de la tarja durada de, de l'Ajuntament. Eh? Som un nou mercat, claríssimament, som un nou mercat i, a més a més, de la mateixa manera que quan jo tenia 18 anys la, lo, lo meravellós era la joventut, ara lo meravellós és ser madur i sa, veritat? Molt bé, i d'aquesta manera, a més a més, això som un dels objectius de tot el que li diuen la sharing economy i l'economia del compartir. L'economia de, del compartir que afecta moltíssim els joves, nosaltres anirem entrant de mica en mica i ja compartim cotxe, estem aprenent a compartir, per exemple, a casa a les vacances, etc. etc etc. Tota l'economia que no és de consum directe, que, sinó que és de compartir entre vàrius per una qüestió justament econòmica, és el que s'està desenvolupant cada vegada més. Fixeu-vos, això són nous noves ocupacions per jubilats. En el nostre país encara està fatal, però comença a haver-hi alguna moguda per deixar que els jubilats a més a més tinguin un ingrés suplementari de la mínima pensió que reben. Vale? I aquí teniu, per exemple, mainaderes jubilades, o en aquest cas un mainader, eh? o per sènior, eh? en aquest cas, eh? tot el que té a veure amb la cura d'altres serà una de les grans, grans eh? formes de mantenir-nos un cop jubilats. Eh? És una dels nous ninxos també de treball que està apareixent i que ocuparan segurament, molts, molts de nosaltres ocuparem, segurament. Eh? Uh, jo em considero jove baby boomer. ¿vale? Jove baby boomer diu al país que no jo, que són els nascuts entre els 55 i els 64, ¿vale? i va sortir aquesta foto, eh, algunes de les persones segurament la coneixereu, perquè són, les quatre són catalanes, ¿vale? les quatre persones que van sortir a la fotografia, són dones més grans de 50 anys, amb responsabilitat, amb responsabilitat dins de la seva empresa, que els seus valors els teniu aquí, eh, viuen el món com un repte constant, eh, d'alguna manera el món és una oportunitat constant d'aprendre, sobretot, eh, són residents digitals, res d'immigrants digitals. Què és això de dir-nos immigrants digitals? Jo tinc Twitter, tinc Facebook, tinc LinkedIn, per descomptat, eh, visc d'ensenyar a gent de la meva edat com moure's dins d'aquest món digital. Per tant és mentida que tinguem cap tipus de problema amb l'accés a les noves tecnologies que de noves no tenen res a més a més. En eh, quant a l'actitud la, són persones competitives són persones que volen volem destacar. Funcionem molt pel tema del reconeixement i per tant volem destacar i ser millors cada dia. Eh, nosaltres podem donar moltíssimes hores de feina a canvi sempre de reputació eh, a canvi de eh, que se'ns reconegui que som molt bons, eh, de que hem de tenir reputació. Eh, les nostres motivacions dins de la feina, a part del salari, que és una de les motivacions principals, encara, així com els joves ja no tant, eh, els joves no volen, les, els és igual, eh, 100 euros més o menys, a nosaltres sí que ens és igual, Uh, però són, sobretot, una de les coses que ens diferencia d'altres generacions és que li donem moltíssima importància a la salut i a la xarxa de contactes. El que volem és conèixer gent. El que ens caracteritza és que diem, ah, oh, és que jo el conec aquest. Ah, és que jo he parlat amb aquest, eh? Això és una de les coses que ens caracteritza. I uh, en el tema de la relació amb l'autoritat, no som com els nostres pares, la respectem, però no ens agrada. A mi, per exemple, cada vegada menys. Molt bé, així que d'andròmines res. No som unes andròmines, sinó que estem a la segona edat d'or i és el moment en què la salut i el coneixement conflueixen. Què més volem, no? En aquest moment jo em sento perfecta de salut i a sobre ser més, bueno, set vides té un gat, i jo imagina jo he passat sis, no? És el moment que l'experiència m'ensenya la dressera per arribar a qualsevol lloc, per tant, trigo menys que qualsevol en resoldre un problema, és el moment en què em puc posar amb molta facilitat amb la pell d'un altre, amb molta més facilitat que una persona, una persona molt més jove que jo. I, a més a més, quan em miro al mirall, resulta que el que veig és la persona, la mateixa persona amb 18 anys, amb les mateixes pors, amb, els mateixos, amb les mateixes il·lusions. Exactament, sóc la mateixa persona que quan tenia 18 anys. Anem a veure què aportem. Què aportem als treballadors sèniors a la nostra feina? Una de, un dels fenòmens que s'està donant, i ho he apuntat abans, és que comencem a pensar que la mateixa empresa per tota la vida... A veure, jo ja sé que no soc significativa. Eh? Jo vaig passar 15 anys a l'administració, vaig fer oposicions, vaig aprovar les oposicions, em vaig incorporar al Departament de Justícia, el meu pare feliç, em van cridar de la Caixa, me'n vaig anar de l'administració, me'n vaig anar a la Caixa, 11 anys a la Caixa, el meu pare feliç, ¿vale? he passat per tota una sèrie de, de de feines, però ja sé que no és l'habitual. L'habitual, en la major part de la gent que jo conec de la meva edat, és una única feina. Una única feina no és perillós sempre i quan canvies de funció. Però si no canvies de funció, la mateixa taula, la mateixa gent, el mateix espai, et pot tornar boig, directament. A la gent de la nostra edat, en aquest moment, està començant a plantejar-se si vol, seguir a la mateixa feina. S'està començant a plantejar. A l'administració és més difícil, lògicament, però està també començant a passar. Està començant a passar. A l'empresa privada és bueno, molt abundant quan no et fan fora el fet que te'n vagis tu, eh? cada vegada més. Pensem que les persones que tenen més de 45 anys són part de la reputació de l'empresa. Nosaltres hem construït l'empresa, Eh, jo recordo perfectament que jo em sentia molt orgullosa de treballar per la Generalitat quan jo vaig entrar i que jo em sentia... Bueno, era la meva, la meva vida, la Generalitat. No, em va passar exactament igual a la caixa. Jo, si m'aixequeu encara, si m'aixequeu el cabell, per aquí veureu una estrella claríssima. Som eh, molt fidels i molt leials a l'empresa. I, per tant, som els millors ambaixadors que tenen en aquest moment les organitzacions som els millors ambaixadors possibles. És més, eh, com aportem coneixement, gran part del que és l'organització el tenim nosaltres a dins. El coneixement de... Eh, una de les coses que jo treballo molt justament és qui té en aquest moment, en el seu bagatge, els valors fundacionals de la Generalitat els valors del començament de la Generalitat, no sé si ho recordeu, jo ho recordo perfectament, recordo perfectament la il·lusió, recordo perfectament els valors que hi havia al darrere, i aquests estan, estan, els seguim portant. Mm? Molt bé, i què ens motiva, com us deia, que ens provoquin, eh? que ens demanin un nou repte, que d'alguna manera ens proposin un projecte nou, Mm, fa por, veritat, però fa també una mica d'excitació, una mica d'una il·lusió, uh, que ens donin poder a l'empoderament, que em digui, tu ets responsable de la teva feina, ja t'ho faràs. A mi una cosa que m'ha passat sempre quan he començat a treballar, ja on sigui, em eh, eh, recordo, eh, vaig arribar a la Caixa com a responsable de formació de la Caixa. I el primer dia arribo i tothom pressuposava que jo sabia el que havia de fer. Mm, això us ha passat. I arriba un moment que tu el que fas és construir el te la teva feina. Fas el que tu vols. Mm? Perquè no hi ha manera de que ningú t'expliqui què has de fer amb una feina, veritat. Això, quan passen els anys, cada vegada ho demanes més. Eh? Escolta, a mi no, no, no m'atabalis, jo sé el que he de fer. Dóna'm responsabilitat, dóna'm poder, deixa'm decidir. És molt típic de la nostra generació. Un altre és el tema de la personalització. Mireu, Uh, tots els plans que jo conec de formació, de desenvolupament, de conciliació, uh, normalment agafen estàndards. La nostra generació per anys, eh, per una qüestió d'acumulació d'anys, uh, som molt diferents entre nosaltres. No som iguals. Tenim històries diferents, Tenim trajectòries diferents, Tenim experiències diferents. no se'ns pot, no se pot uh, tractar igual, igual a tots. Mm? I això és una altra cosa que tampoc mai s'ha abordat, el tema de la personalització d'un pla de formació, per exemple, o d'un pla de conciliació. Eh, volem flexibilitat horària. Mm? Volem flexibilitat horària no perquè haguem de portar els nanos a escola, ja no, sinó per el que ens roti, que carai. Mm? A veure, per què m'he d'aixecar jo a les, a les 7 del matí? Mm? A millor jo prefereixo quedar-me a la tarda més temps o prefereixo fer la feina des de casa o prefereixo el que sigui. Treballant per Nestlé em va fer molta gràcia perquè els serveis, els serveis centrals de Nestlé aquí, estan aquí a Esplugues i els empleats de Nestlé tenen obligats un dia a la setmana que teletreballar. Obligats. Per què? perquè la distribució de les oficines de Nestlé són com a la Generalitat espais oberts i és impossible concentrar-se. Per tant, si tu has de fer una feina de molt de reflexió, de molt de pensar, has de fer-la fora d'una sala on està tothom parlant per telèfon i tothom parlant entre si i és una anècdota però que té a veure i com us deia, una de les característiques de la nostra generació és que per sobre de tot necessitem reconeixement necessitem que ens digui ho has fet bé això que has fet està ben fet això ho necessitem per sobre de tot i és el que menys ens ha donat l'empresa o l'organització mm? molt bé i aquest és el nou model diguem-ne, de carrera professional dels baby boomers o dels golden workers. Fins ara, el meu pare, el meu avi, eh, doncs va començar amb una empresa, va desenvolupar-se, va créixer, va anar ascendint eh, a una sèrie de llocs de treball diferents i quan va, va arribar això als 60, cap als 60 anys, va co començar el seu decliu. El seu declivi va baixar, baixar, baixar i es va jubilar. Vale, en aquest moment tu tens aquesta possibilitat, si vols, de ensorrar-te, diguem-ne, al teu lloc de treball, o tens la possibilitat d'agafar i iniciar un altre cicle. Un altre cicle absolutament diferent, absolutament nou, eh, que justament et provoqui tot el que té a veure eh, amb aprendre, amb canviar, amb canviar de companys, canviar d'espai, canviar de lloc, canviar de tot, canviar de tot. Us ho recomano moltíssim, moltíssim. Us ho recomano. Jo, no hi ha canvi dolent, no hi ha canvi dolent. Molt bé. Aquests són els principis rectors de les empreses friendly que li diuen en anglès amigables amb els treballadors sèniors. I en primer lloc el que demana aquesta associació que és una societat europea subvencionada per la comunitat europea. La primera la primera cosa és que demanen que els llocs de treball siguin neutrals. Ser neutral vol dir que no estiguin lligats absolutament a l'edat. Eh? Jo quan vaig sortir de la caixa, eh, encara els anuncis per entrar a treballar a la caixa, a edat màxima d'entrada, a edat màxima l'havien pujat a 27 anys. Vale. Això és discriminatori, absolutament discriminatori. Ja tenim suficient en la discriminació natural, com perquè a sobre estigui per escrit. Vale. Aleshores, una altra cosa que demanen és desenvolupar espais de treball que tinguin en compte l'edat, que tinguin en compte això, que les cadires no poden ser les que són, eh? que les taules o que els espais no poden distreure contínuament perquè segurament focalitzem menys, eh? tenim menys capacitat segurament de focalització. Que la cultura sigui inclusiva. Inclusiva vol dir que un grup de, de treball eh? no solament hi hagi homes i dones, sinó gent gran i gent menys gran, ja ha dit que joves no n'hi ha, eh? Això que també ho tingueu clar. Etcètera, etcètera, etcètera. Mm? Molt bé, una cosa que us recomano és eh? seure i fer un balanç de mitja carrera. Estem a la meitat de la carrera, penseu que en aquest moment esperança de vida està a 80 i escaig, veritat, jo tinc 60, de vida activa a mi em queden uns 15. 15 de vida activa, vull dir, de buscar-me la vida per, per menjar, eh? per dinar, per, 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 per menjar. Per què? perquè a més a més jo no sé si cobraré la pensió. Eh? Tal com està en aquest moment la història, poca broma amb això. Eh? Per tant, val la pena seure i fer un balanç de la vida professional i veure amb quines coses de veritat són bons, què és el que sabem fer. No quina, quina... Jo soc filòloga, ho estic deixant, però soc filòloga. I eh, jo sé que la filologia em va donar una manera de pensar i una manera de posar-me davant del món, però jo soc bona en altres coses, soc bona en coses que no tenen res a veure amb la filologia. És una cosa perquè m'he dedicat tota la vida als recursos humans. Això és el que has d'esbrinar, has d'esbrinar quin és el teu talent. I a partir d'aquí, del teu talent, del que tu disfrutes quan estàs treballant, del que tu de, de veritat saps fer, a partir d'aquí començar a treballar. Una de les coses que segurament ens espera és això. Aquesta és una pel·lícula que també us recomano, és una pel·lícula molt superficial, és una pel·lícula, en fi, eh? molt tonta, però que té un principi que a mi m'encanta i és a mi més igual fer de becària. De fet, quan jo vaig sortir de la caixa, una de les coses que em vaig plantejar és que jo necessitava un temps de reinvenció. I què vaig fer? Vaig matricular-me per ser community manager. Com podeu imaginar, la persona que tenia al costat més gran tenia quasi 25 anys menys que jo. És igual, és igual em va ajudar moltíssim, moltíssim, eh? sobretot a fer una cura d'humilitat, claríssimament, a aprendre un nou ofici i a més a més a incorporar-lo a, a el que jo ja sabia. I per tant, tinc molts més talents en aquest moment que fa set anys. Molt bé, aquesta és una de les coses que en aquest moment, dels pocs, ara veureu les empreses que estan treballant el tema, però de les que comencen a treballar-ho, una de les coses que ha començat a treballar és el que es diu peer mentoring, mentoring entre iguals. En aquest moment, el mentoring de tota la vida, d'un sènior que ensenya a un júnior que deia el director de l'escola, eh, el, el professor jove que té un mentor que li ajuda a créixer, no pot ser. A la, si a la, a la Generalitat no hi ha contractació. Aquí hem de mentoritzar. Però sí, que tenim molta gent que ha passat per posicions, per posicions que jo per, per primera vegada faré. Eh, jo vaig ser per primera vegada cap de servei en un, en, en, un puesto de la Generalitat. Hi havia molta gent que ja havia passat per aquest puesto. Doncs això és mentoring entre iguals, és, escolta, jo tinc una experiència en aquesta feina, puc ajudar-te a iniciar-te amb aquest camí que tu comences ara. Reverse mentoring. Encara els pocs que hi ha molt més joves sí que tenen molta més intuïció digital, que no competència, eh? intuïció digital. Vol dir que saben tocar millor les màquines que nosaltres. Si jo toco una màquina i dic, ai, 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 que he tocat, a veure què he fet. Un nano no ho fa això. I per tant, a tots els programes, jo he fet molts de programes de que és la persona, i això és la vegada, també la, la primera vegada que passa a la història de la humanitat, que la transmissió de la tecnologia necessària per treballar, no es transmet de sèniors a júniors, sinó que es pot transmetre de júniors a sèniors. Això és reverse mentoring. El tema que us deia de la promoció, de l'acompanyament a la promoció, és una de les coses que jo crec que més podem aportar en aquest moment a dins de l'administració, acompanyament a qualsevol procés de promoció. Per descomptat, tot el que té a veure amb formació, tot el que té a veure amb formació, sobretot el que és la transmissió del coneixement tàcit, no de l'explícit, que això ja està als manuals, el coneixement que té a veure amb l'experiència, que té a veure amb haver fet moltes vegades, eh, haver negociat molt, haver treballat molt amb persones, de conèixer molt bé eh, l'estructura de l'administració. Tot el que té a veure amb una cosa que pot armar pel futur els golden workers, que és el tema de la intraemprenedoria. La intraemprenedoria és deixar que les persones proposin nous projectes, proposin nous projectes, armin nous projectes. Mm? Això a l'empresa privada no és que estigui de moda, és que és imprescindible per la supervivència de l'empresa privada i jo ho proposo per l'administració. Deixar, deixar que la gent segui i proposi noves maneres de fer, noves maneres de treballar. Sempre, eh, diguem-ne, a partir de l'experiència, a partir dels golden workers, que en aquest moment són quasi tots a l'administració. Transformar tot el que té a veure amb una intranet de les intranets que tenim, que fan pena, en perdó, intranets amb les que no hi ha interactivitat, en les que són pous sense fons d'informació que ningú consulta, si no és el telèfon d'algú o la nòmina, i convertir-les veritablement en espais de, de transmissió del coneixement, de fluïdesa del coneixement el tema de la conciliació sènior. Estic dient transformació, estic dient reinvenció, s'han de donar eh, aquests recursos a la gent sènior per reinventar-se. Això no és com a l'Ave Fènix, avui, avui m'he aixecat i sóc una nova persona. S'ha de deixar que la gent descobreixi quin és el seu talent, quina és la seva nova carrera. Trobareu moltíssima informació sobre les reinvencions professionals. A Europa li diuen carreres en encore. en core, Mm. Hi ha moltíssima informació de que està fent al Canadà, el que està fent als Estats Units, eh, el que està fent a eh, molts països de la comunitat europea sobre aquest tema. Eh. Gestió del coneixement tàcid, com us deia. transmissió dels valors i del coneixement. Eh, estic en un programa en aquest moment en una companyia d'assegurances, eh, fent eh, grups de treball inter intergeneracionals perquè eh, els, els joves eh, demanen a l'empresa poder parlar de l'empresa a les xarxes socials. I l'empresa ha dit que sí, però de la mà d'una persona sènior que el que coneixen els valors de l'empresa. Funcionen de meravella aquests grups. Embaixadors de l'empresa conformats per gent jove i gent, gent gran eh, que d'alguna manera donen d'alguna manera el que és la competència sobre què és l'empresa, què vol l'empresa, cap a on va, d'on ve, amb l'habilitat per comunicar-se amb les noves tecnologies. Un altre programa que en aquest moment estic portant a terme en molts llocs té a veure amb recollir la història. Això és un programa de la BBC, eh? Story Corp, recollir la història de l'organització. Eh? Recollir la història de l'organització per justament conservar aquest coneixement que se'n va en el moment que, te, que et jubiles. En el moment que et jubiles resulta que t'emportes molt coneixement. I aleshores a la BBC s'han inventat un programa magnífic de gravació d'entrevistes, sobre el lloc de treball, eh? sobre, sobre, aquesta, sobre la teva feina, sobre per quines fases ha passat, l'evolució, com s'ha transformat l'organització, l'organigrama, com va canviant i tot això, per recollir la història. Story Corp, història de la corporació. Eh? Tot el que té a veure amb storytelling és un, ens va molt bé, eh? ens, encanta, ens encanta explicar històries, però penseu que és l'única manera de transmetre coneixement. Molt bé, i finalment els programes de relleu i successió per descomptat han d'estar fets per la gent que sap perfectament què és el que s'ha de traspassar. Molt bé, uh, comencen a haver-hi molts manuals del que ja es diu gestió de l'edat, gestió de l'age age management. Eh, comencen a haver-hi molts, us recomano fonamentalment el de la Mútua de Navarra, Eh, el, la, el trobareu a internet per descomptat. El País Basc està molt preocupat pel tema i també té moltíssima documentació sobre aquest tema. Per què? Perquè és la zona d'Espanya més envallida, encara més que Catalunya. Déu-n'hi-do. La, la, la zona més jove d'Espanya és Andalusia i la més vella és, eh, és el País Basc. I... Eh, ja dic, eh? la gestió de la data a les organitzacions d'Euskadi és un altre manual que us recomano. I mireu les empreses que en aquest moment a Espanya estan preocupades per aquest tema i estan posant en marxa projectes que també trobareu a internet. Eh? Molta, molta, moltes presentacions. Uh, grup Eulen, Eulen el coneixereu, són un grup de uh, neteja, eh? de serveis de neteja, serveis d'auxiliars, ¿vale? aquest grup, a la mitjana d'edat que tenen, és més, estan contractant dones més grans de 55 anys, eh, entre altres coses. A horari partit, eh, eh, però estan d'alguna manera eh, doncs afavorint eh, age-friendly, que li diuen, eh, sent això, eh, amables amb l'edat. I tenen un programa pel sènior magnífic, absolutament magnífic un programa de transmissió de coneixement, d'ensinistrament, ne de les, de les netejadores més joves i tal, a través de Golden Seniors, Fantàstic. Lo mateix, el tema de DKB de l'empresa d'assegurances també té un programa de mentoring, de mentoring molt potent, el banc de Sabadell està començant, començant ara, començant ara igual que en el cas de Gas Natural Fenosa, que també està començant ara amb el tema, però vull que veieu que són empreses grans, amb moltíssima plantilla, que s'acosta molt, per tant, a l'administració. Tenen el mateix problema que l'administració. A Mutua General d'Assegurances l'he posat perquè és la que estic jo, a més a més, eh, treballant molt a fons amb ells. Tenen un programa que a mi m'encanta, és convertir els seus empleats en ambaixadors de la marca. Hi en ambaixadors, amb la paraula, eh? ambaixador de la marca, eh, uh, el Seguro Real, la Pompeu Fabra també ha col·laborat uh, assessorant a la Pompeu Fabra en el cas del PAS, del personal d'administració i serveis, que també té una, té una, una mitjana d'edat bastant elevada. Estan començant, començant a Nestlé, com es deia, està, la, la veritat és que està començant a ser uh, una, un projecte que comença a picar la curiositat dels departaments dels recursos humans. Per què? perquè els departaments de recursos humans fins fa dos anys estaven dedicats exclusivament al tema de la gestió, diguem-ne, de la despesa. Per tant, acomiadant, per tant, reestructurant, per tant, reduint plantilla, com fos. Jo crec que els ceros s'han acabat, o queda molt poquet. ¿vale? Si s'han acabat, ara començarem a què? A gestionar el talent. I el talent que tenim a dins de les organitzacions és talent sènior. No és talent jove, és talent sènior, i això s'ha de gestionar. Molt bé, i per últim, mireu, això és un curador de continguts que es diu Scupit, i jo aquí he recopilat tota la informació que hi ha a Europa i als Estats Units i a Austràlia sobre la gestió de l'edat. Trobareu aquí manuals, informes, tot, tota, tota mena de documentació per posar en marxa un projecte de gestió de l'edat, que és com es diu correctament el dels Golden Workers. Vale? Uh, trobareu des d'articles del IESE, d'ESADE, de la Comunitat Europea, del de govern americà, i uh, estan tots juntets. Jo cada vegada que trobo alguna cosa que crec que és interessant, ho penjo en aquí. Eh? Us ho recomano que si voleu, eh, sobretot documentació sobre aquest tema, doncs aquí la trobareu. Vull acabar amb dues frases. Dos frases. Una que té a veure amb què uh, nosaltres dediquem molt de temps a treballar, moltíssim de temps, pràcticament el mateix temps que dedicàvem quan érem petits a jugar. Exactament igual. Quan jugàvem, quan érem petits i jugàvem, ens ho preníem molt en sèrio. Ens preníem el joc molt en sèrio. És una fase del Nietzsche, no és meva. Eh? I la veritat és que una de les coses que a mi m'agradaria és que tornéssim a treballar tan en sèrio com jugàvem quan érem petits. I la meva frase preferida, que és aquesta, que penseu que una papallona no és més que un cuc amb experiència i que, per tant, estem començant en aquest moment a volar. Eh? Estem començant. Ara tenim les, les armes, les eines per volar lliures, per començar a crear, eh? començar a donar, a començar veritablement a tornar la, a l'organització la i a la societat tot el que hem après al llarg d'aquest camí que està en aquest moment a mitges només, eh? a mig recorregut. Bé, jo fins aquí.